Enèrgics i revitalitzadors, perquè aprenem cançons dels anys 60-70, que pareix que fa molt de temps, i les tornem a fer amb aquella energia, amb aquella potència, i a part li donem una nova frescura, diguem, a les nostres cançons, els clàssics. Així es descriu la banda més jove d'Eivissa, ja que els seus membres tenen entre 16 i 17 anys. Es constituí al final de la part més restrictiva de la pandèmia. Som quatre amics que ens agradaven el rock i volíem dur com aquest gènere a la nostra generació. Ja és, a més, el rock dels 60-70, influenciats per grups com la Zeppelin, The Who, etc. És per els nostres pares. Sempre quan érem petits havia aquesta classe de música a casa i suposo que ens va quedar aferrat. Lamenten que el seu no sigui l'estil de música preferit pel jovent ni la tendència a Eivissa, però asseguren que encara hi ha adeptes i locals per gaudir del rock i del blues a l'illa. Segueix havent-hi molts racons a l'illa on s'escolta encara rock i hi ha aquest ambient, encara hi ha ambient. No és que no hagi públic per a aquest gènere. El seu primer concert fou l'agost de 2020 i de llavors ençà celebren les actuacions no han aturat. A més de versions, també tenen temes propis que anuncien recolliran en un disc. El tenim, estem gravant i anem fent. I encara no tenim dates de quan començarem a treure temes ni els discos en si, però l'estan preparant. Sí, aquest és el projecte que tenim més gros. Esperen que el seu llançament sigui enguany.